Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Càritas Gandia denuncia l'augment dels problemes de salut mental i la retallada de recursos per al seu tractament. Xeraco celebra la segona edició del Festival de Graffiti i Hip Hop Keep It Brightin'. Continuem amb més qüestions que ha denunciat Càritas Gandia coincidint a la campanya anual de la Setmana de Persones Sense Llar, que es desenvolupa durant estos dies. En este sentit, la entitat social ha constatat un augment dels problemes de salut mental, al mateix temps que recursos per al tractament han disminuït. Indiquen des de Càritas que això agreuja les condicions de les persones per a millorar la seva situació personal i poder eixir d'esta espiral, que a més empitjora en els casos d'exclusió severa. El coordinador de l'Àrea de Persones Sense Llar de Càritas Gandia, Chema Puente, també s'ha referit a la dificultat d'accés a l'habitatge per diversos motius, com ara l'augment del preu del lloguer de manera significativa, així com la sol·licitud de fiances que són inassumibles per a persones que no compten amb estalvis suficients. De totes les faltes que tenen ells, faltes de tant econòmics com administratius, com el tema de salut. Hay muchas veces que no tienen acceso a, como he dicho antes, a lo más básico. Y sobre todo, este año también queremos incidir en la dificultad del acceso a la vivienda, no solo para gente sin hogar, sino un poco para todos. I atenció a la famosa bretxa digital, perquè està generant una distància cada vegada major entre els que sí que poden accedir a les noves tecnologies i els que viuen apartat d'elles. Càritas Gandia posa l'accent en les persones que tenen dificultat per accedir a tràmits administratius, per a cites en gestions o sol·licitud d'ajudes públiques a causa de la digitalització de tots aquests processos. Per cert, esta mateixa nit és la que emprearà Càritas per a realitzar a Gandia un recompte de les persones sense llar per a incloure aquestes dates en un projecte pilot dirigit pel Ministeri de Drets Socials, com ha indicat Paula Rodríguez, coordinadora del CAI de Gandia. La siguiente actividad será el martes, es una actividad que es nueva este año, es el primer recuento nocturno de personas sin hogar en la ciudad de Gandía. Es un proyecto piloto que viene desde la Dirección General de Diversidad Familiar y Servicios Sociales del Ministerio de Derechos Sociales. Viene a través de Ayuntamiento de Gandía y nuestra entidad, Cáritas, pivota esta actividad, ya que somos un poco quien está llevando todo el tema de personas sin hogar. El Partit Popular de Gandia denuncia la falta de progrés en la construcció de la passarel·la per als vianants cap al castell de Baidén. Segons apunten els populars, al desembre del 2017, el govern local, amb Diana Morant com a alcaldessa, va anunciar la construcció d'una passarel·la per als vianants que permetia un accés al castell. Una actuació que els populars qualifiquen de falsa promesa electoralista. Tal com asseguren des del Partit Popular de Gandia, no s'ha vist cap avanç significatiu en la realització d'esta infraestructura des de que es va anunciar. Mar Beltrán, regidora popular, assenyala que després de la remodelació del castell, en la qual s'ha invertit al voltant d'1 milió d'euros, el següent pas era la passarel·la per als vianants d'accés al castell. En este sentit, el regidor d'Urbanisme, el socialista Vicent Mascarell, assenyala que s'està negociant amb el Ministeri una altra alternativa a la passarel·la per a donar un accés a la fortalesa musulmana. El socialista ha reconegut que els tècnics els han donat compte de la dificultat d'emprendre una obra com esta, donat el fort impacte que implicaria, i ja es treballa a realitzar una altra obra que permetrà superar d'una altra forma la barrera de la línia del tren i de la Nacional 300 32 per a connectar la Marchal amb el castell de Baidén. A punt d'entrar al mes de novembre, quan estem a les portes de conèixer les dades d'afiliació a la Seguretat Social, després d'una excepcional temporada turística, volem conèixer a fons quin ha estat a nivell municipal l'increment registrat en l'últim mes.
De esta forma, es poden contar que al setembre s'han comptabilitzat 509 afiliats més a la Seguretat Social, el que suposa un 2,4% d'increment respecte al mateix període de 2022, la qual cosa suposa la xifra d'afiliats a la Seguretat Social més alta en este mes des de l'any 2009. El regidor d'Hisenda, Patrimoni, Inversions i Grans Projectes de Gandia, Salvador Gregori, ha assegurat que aquestes dades són esperançadores per a la ciutat. Apunta el socialista que, malgrat ser una època en la qual les xifres no són especialment bones per la estacionalitat del moment, en ser a prop de la finalització de la temporada turística, la tendència respecte a l'any passat es considera positiva. Els pròxims 27, 28 i 29 d'octubre, el grafiti es converteix en protagonista als carrers de Xeraco. Al llarg d'este cap de setmana se celebra la segona edició del Festival de Grafiti i Hip Hop Keep It Written, un esdeveniment que naix l'any passat de la mà de l'artista xeraquero Peloc en col·laboració amb el consistori i el col·lectiu de hip hop Let's Grow. En esta segona edició participen artistes de procedència internacional, però també podrà formar part de la programació del festival la ciutadania del municipi de manera gratuïta. La majoria de les activitats es desenvoluparan en la zona del Trinquet i del Poliesportiu. De divendres a diumenge es podrà gaudir d'exhibició de graffiti, shows de rap i breakdance, entre altres activitats. A més, des de dimarts s'estan pintant tres murals de grans dimensions a diverses localitzacions de Xeraco, al Poliesportiu, a l'entrada i al centre del poble. Diumenge, jornada que conclourà el festival, estaran finalitzats i permaneixeran durant un any a les parets de Xeraco. D'esta manera, el festival Keep It Written deixarà empremta de la cultura urbana en el municipi més enllà de la programació del cap de setmana. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El primer Units pel Bàsquet Gandia guanyava el seu quart partit consecutiu este cap de setmana en el viatge que feia el conjunt gandia fins a Cartagena per a enfrontar-se al Club Bàsquet Estudiantes Cartagena en una victòria on els de Alejandro Mesa guanyaven 59-87, però a pesar d'aquest resultat avoltat, l'encontre no era del tot còmode per al conjunt dirigit pel tècnic valencià. I és que al final de la primera meitat el conjunt dirigit per Alejandro Mesa anava per darrere en el marcador 35-32, però una bona reacció en el tercer període sobretot, que finalitzava 9-27, i també en l'últim quart, que acabava 15-29, donava esta victòria holgada al Primeni Units pel Bàsquet Gandia i li otorgava, com dèiem, esta quarta victòria consecutiva i el lideratge del grup EB de la Lliga EVA. Sentim a l'entrenador del Primeni Units pel Bàsquet Gandia, sentim a Alejandro Mesa. Bueno, un partido de dos partes muy, muy diferenciadas. La primera en la que no hemos estado con el nivel de concentración e intensidad que requiere, y yo creo que un poco el respeto al rival contra el que jugábamos. No, hemos jugado a flashes, ellos han jugado muy cómodos, con un nivel de confianza muy alto, y nos hemos ido por el descanso por debajo del marcador. Luego, con el paso de los vestuarios, la gente ha sido capaz de reaccionar, hemos subido muchísimo nuestro nivel de intensidad, nos hemos acercado más al equipo que queremos ser, y al final pues hemos tenido un partido cómodo. Nos viene ahora un partido muy importante en casa contra Molina, un equipo que, bueno, el único equipo que el año pasado fue capaz de ganar en nuestro campo, así que necesitamos pues el apoyo de toda la afición, que ya se vayan enganchando para que nos lleven en volandas y que no se pueda repetir el resultado del año pasado. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.